Hola, bon dia. Aquest matí ens hem trobat aquí, convocats per la plataforma Salvem la Ciutat Vella, i ens hem trobat per parlar de Can Coronel. Can Coronel, que dilluns l'Ajuntament ha previst iniciar l'enderrocament total de l'edifici, i nosaltres hem fet una reunió, una trobada, una assemblea de tots per debatre sobre aquest tema i veure quina intenció tenim respecte a això. Dir que nosaltres hem demanat a l'Ajuntament els informes que justifiquen aquest enderrocament total. Nosaltres el que volem en aquests moments és aturar aquest enderrocament i veure si hi ha altres possibilitats que permetin preservar aquest edifici, part de l'edifici, i això, per això hem plantejat i volem fer una visita in situ, proposar i veure si aquest equipament de finals del segle XIX es pot mantenir a la ciutat. De moment, la intenció és aquesta, la intenció és trobar-nos aquí dilluns al matí i engegar amb l'Ajuntament aquestes converses per tal d'aconseguir que aquest edifici, que és des de fa 18 anys de l'Ajuntament, que no ha tingut la conservació adient i se l'ha deixat perdre, es pugui salvar per la nostra ciutat. L'assemblea d'avui ha sigut una assemblea molt participativa, han participat veïnes i veïns, han participat gent que formem part de la plataforma, gent de partits polítics, i hem acabat fent una xocolatada. Malgrat aquest vent i aquest temps, hem intentat estar aquí, un grapat de persones, i seguirem. Moltes gràcies i a continuar.